Bon dia, què tal està la situació meteorològica marcada avui pel canvi de temps que passada la pertorbació que ens deixa ahir tronades en alguns punts importants o intenses. Ha canviat a ponent, amb un canvi de vent de ponent ha favorit que les temperatures pugen. De fet, al voltant del migdia teníem ja vora 30 graus a Montserrat, 29 a la ciutat de València i encara pujaran més les màximes a l'àrea del Golf de València, i és que el vent de ponent té aquest efecte a les nostres terres i hem de dir que avui serà un dia sensiblement diferent pel que fa a les temperatures màximes. De fet, l'evolució que hem tingut al llarg de les últimes hores mostra aquesta baixada de les temperatures al llarg de la nit, com és habitual, després de que la màxima ahir estiguera al voltant dels 25 graus, parlem de l'Observatori de València, i després la pujada sobtada que avui el ponent ha fet pujar el termòmetre al voltant de les 12, ja estàvem a 27 graus, a les 2 del migdia arribàvem als 29 i molt probablement arribarem, us passarem dels 30 a la ciutat de València. Hi ha bona part de l'àrea litoral del Golf de València, com diem, temperatures que avui passaran dels 30 graus. Demà tornaran a baixar tot el que hagin pujat avui, però de moment i per davant una jornada marcada per aquest ascens tèrmic que podem veure, sobretot es nota a l'àrea del Golf de València, a les comarques centrals. Podem veure com a la resta de la península ibèrica no es dona aquesta situació i de fet inclús les temperatures baixen, aquesta variació prevista entre les màximes d'ahir i les d'avui, que pujaran entre 6 i 8 graus a l'àrea litoral del Mediterrani, a les nostres comarques, a l'àrea central, i que a la resta de la península ibèrica no només no pugen, sinó que baixen. Efecte del ponent que demà es veurà tallat i que de fet farà que les temperatures baixen. Tot el que hagin pujat avui, entre 4 i 6 graus, es preveu que siga el descens tèrmic respecte als valors que es registren avui, que com diem arribaran o fregaran els 30 graus en bona part de les comarques centrals, sobretot a l'àrea del Golf de València. Això és pel que fa a les temperatures, perquè avui encara aquesta pertorbació que està deixant precipitacions al llarg de la península ibèrica en els últims dies deixava algunes pluges més a les nostres comarques i de fet ahir acabàvem el dia amb nuvolositat molt abundant després d'algunes precipitacions i algunes tempestes localment fortes. Esta és la posta del sol, a la qual, com veuen, encara nuvolositat abundant al llarg de les últimes hores d'ahir, que deixava algunes precipitacions més i que també ens deixava el cel tapat en molts punts, amb pluges que en general van ser dèbils, però que passaven dels 30 litres en alguns punts del litoral de la meitat nord del territori. Posta del sol també a València a l'Albufera, com veuen, esta bonica imatge de Rodrigo Fernández, amb molta nuvolositat a últimes hores del dia i núvols que, com es diem, han deixat algunes precipitacions a les comarques centrals, especialment veiem els núvols que deixaven algunes gotes en el cas de Bocairent, imatge de Humi Beneito, però més litres a punts de la Vall d'Albaida, de manera localitzada, al voltant de 20 litres per metre quadrat han deixat en alguns punts. Anava trencant-se la nuvolositat este matí i, de fet, en moltes zones ja hem disfrutat del sol, sobretot a la zona nord, i podíem veure com a l'interior també teníem estos núvols ja trencant-se, imatge del Toro d'Enrique Romero. I a la seqüència d'imatges del satèl·lit Meteosat, pendents d'aquesta pertorbació que encara està deixant precipitacions, especialment a l'arxipèlag balear, avui centrada ja a la zona de les Illes Balears, al nord-est de Catalunya, però al nostre territori, a l'àrea, a la vessant mediterrània peninsular, ja marcada la situació per uns núvols escampant i una situació marcada ja per l'absència de nuvolositat, llevat d'aquestes comarques centrals, on han quedat més enganxats en les valls i han deixat precipitacions, que ara repassarem. Pluges molt irregulars, en general hi ha poca cosa esta nit i matinada, però que destacaven al voltant dels 20 litres registrats a Castelló de Rugat o a Otos, al voltant de 7 a Calp, a les comarques litorals d'Alacant també ha plogut una miqueta, 5 litres cap a l'interior a Agres i també destacaven un litre d'Agullent o de Bunyol, com veuen ja quantitats poc significatives. Repassem temperatures mínimes d'esta nit, que cap a Castelló han tingut uns valors que han sigut un poc més baixes que les dels últims dies. De fet, entre les més baixes destacaven els 7 graus registrats a Vistabella, a Sant Joan de Penyagolosa, al Santuari, al voltant de 11 graus a Fredes, 12 a Morella. Hem tingut unes mínimes també més baixes a la costa, que han baixat dels 20 graus, en el cas de Castelló i Vinaròs, amb 18 graus i de neu a la Vall d'Uixó. També ha sigut un poquet més baixes a les comarques centrals. Repassem les temperatures que deixaven esta nit uns valors a la zona central entre 17 graus a Ontinyent o 16 a Bunyol. Les més baixes també destacaven aquests 10 a Utiel, sensiblement més fresques que les que registrem a la costa, on no han pogut baixar dels 20 graus a la ciutat de València o a la de Gandia. Sagunt n'ha tingut de neu. Cap al sud tenim unes mínimes que no han experimentat massa canvis, però han sigut un poc més baixes que en dies precedents i, de fet, hem tingut 15 graus al Coi, al voltant de 13 i mig a Villena, 18 a la ciutat d'Alacant i no han baixat dels 20 a Elx, Dénia o Torrevieja.
Al mapa isobàric previst per a demà al migdia destaquem la posició d'eixa borrasca que afecta el nord-oest de la península ibèrica. Podem dir que ja es desfà en dos nuclis, el que queda a l'Atlàntic, el que ja se'n va cap al nord d'Àfrica i ens dona una situació més estable, tot i que continuarem afectats pel pas dels fronts que genera esta borrasca i que dia rere altre continuaran aportant nuvolositat i possibilitat inclús d'algun ruixat o d'alguna tempesta que afectaria sobretot les comarques de l'interior nord. Serien disperses, no generals com les que vàrem tindre ahir en quant a precipitació almenys. De fet, podem veure en la previsió per avui com ens espera un dia completament diferent al d'ahir, tant pel que fa a la pujada de les temperatures, que ja hem explicat, a causa del canvi de vent aponentat que afecta gran part de les nostres comarques. L'àrea del Golf de València es veurà afectada sobretot per aquesta pujada de les temperatures que passaran dels 30 graus, però de vesprada encara podran créixer algunes nuvolades, sobretot a la zona del sistema ibèric, que ja de manera molt puntual i aïllada podrien deixar algun ruixat. Demà començarem la jornada amb un ambient més fresc, les mínimes poden baixar, especialment a les comarques de l'interior, però en general podem dir que les temperatures màximes també baixaran respecte als valors d'avui a partir de la vesprada. De matí tindrem núvols a les comarques de l'interior, podem tindre alguna nuvolositat sense més transcendència i de vesprada de nou arriba un front que fàcilment podrà fer créixer alguns núvols en zones de muntanya, especialment a la meitat nord, on podríem parlar d'algun ruixat i inclús d'alguna tempesta. Això seria de vesprada, on creixerien eixes nuvolades que afectarien les comarques de l'interior i que poden deixar algun ruixat, com diem, a les zones de l'interior sense més transcendència. A les comarques centrals i cap al sud el vent estarà entre mitjorn i ponent, però afavorirà el que ja no siga tan clarament de l'oest, tan terral, que les temperatures baixen especialment a l'àrea del Golf de València, que és on avui pugen de manera significativa. També cap al sud parlarem d'una situació marcada pel pas de núvols. No creiem que demà deixen precipitació, si ho fan serien de caràcter molt puntual i aïllat a les zones de muntanya. I els dies següents estarem afectats pel pas de successius fronts, que de fet tant dissabte com diumenge podran deixar alguns ruixats a les comarques de l'interior, en general dèbils, però que podrien anar acompanyats en tempesta, afectar bàsicament les zones de la meitat nord i de fet dia darrere d'altre tindrem el pas d'aixos fronts que podrien deixar alguns ruixats a les zones de l'interior. Per tant, un inici d'estiu meteorològic que ve marcat per aquestes tronades que hem tingut pràcticament totes les setmanes, i no de manera general han acabat afectant alguns punts de les comarques de l'interior. Acabem, com sempre, amb les imatges que ens fan arribar, marcades pels núvols que deixaven pas després al cel més ras, però que avui han tornat a ser persistents o han sigut a primeres hores del matí, especialment en alguns punts de l'interior i de les comarques centrals. Els recordem que poden enviar fotografies a l'adreça que veuen oratge@tvmediterraneo.es.